Bon dia, nens. Ah, hola, bon dia. Bon dia, senyoreta. A veure, avui he pensat que podríem parlar de l'educació ciutadana. Està molt de moda, això, ara. Sí. A veure, tu, Lluís, per exemple. Digui, digui. Imagina't que tens una xicota que està a l'alta societat i t'inviten a sopar. És un sopar de gala. I tu, a mig sopar, tens ganes d'anar a fer pipí. Com ho demanaries? Com sempre. Ja vinc, me'n vaig a pixar. Ah. No. No. No es pot dir això. No. A veure, tu, Raül, què diries? Home, jo diria, miri, perdoni, vaig a l'excusat. Els serveis. També, també. Bueno, està una mica millor, però la paraula serveis i excusat tampoc es pot fer servir en un sopar de gala. A veure, Raül. Jo Ai, Raül, Víctor, perdona. Perdona, sí, que m'havia equivocat. No, en Raül és gat. Sí. Sí. Tu què diries? Jo diria, miri, li diria a la meva xicota, un moment, carinyo, que haig d'anar a donar la mà a un dels meus millors amics, que espero poder-te'l presentar després del sopar. Com cada estiu, la conya en bicicleta ha pujat a l'escenari del Gresca a la Fresca per compartir una selecció d'acudits. Nit d'humor amb els quatre protagonistes d'aquesta companyia fent diferents papers per explicar els acudits de forma dialogada. La nova presó de Figueres també hi ha tingut un protagonisme. Suposo que passejant deus haver vist la presó nova que han fet a Figueres, no? La presó nova? I tant, que l'he vist! La veuen des de Perpinyà, sí, no? Ja ho sé, prou. És allà dalt de tot. Jo aquí tinc parents i m'ho van dir aquest dia. Tu, des del menjador veiem la presó de Figueres. Sí, sí, aquella sí, que havia d'amagar tant, saps? Aquella que havia d'estar tant... Tant... Sí, sí, ja sí. Ja m'ha dit, es bien amagué per le collón, però bueno, és igual. Per collón també quan l'han amagat. No, però, jo també l'he vista per fora. Sí. I el que em llama l'atenció és aquelles pres tan altes que hi han posat. Suposo que, si m'imagino, deu ser perquè els que tanquen a dins no s'escapin, no? Vaja, ja pots comptar, esclar que no. No. No és al revés. Tu has vist la presó de dins? No. Aquest dia vàrem fer de portes obertes i vaig anar a veure. Piscina, descoberta, aigua freda a l'estiu, aigua calenta a l'hivern, biblioteca, spa, esquí, esport, hi ha de tot. Hi ha de tot, de tot, de tot. I aquestes parets que en dius tu que són tan altes, sí, no és altra cosa que els de fora no puguin saltar per entrar dins. Han estat prop de 90 minuts amb acudits de tota mena, innocents, picants i d'aquells que fan pensar. El nom de l'espectacle d'enguany és Collons, quina nit! L'estat anímic també queda molt ben reflectit. Així, el depressiu diu, tinc els collons per terra. I l'eufòric diu, em va sortir de collons. I per finalitzar, també sóc dignes de desaprovació o d'aprovació segons el context. Quan un diu una ximpleria, quina collonada. I en canvi, no hi ha millor manera d'acabar un bon sopar que diguent recollons quin sopar.